Ahir es va produir la Comissió d'Economia i sabeu que la majoria, dels grups de l'oposició van rebutjar la proposta de pressupostos que portava el govern a la Comissió d'Economia. I aleshores, avui convoco aquesta compareixença per informar amb absoluta transparència que acabo de signar el decret d'alcaldia que permet portar els pressupostos al plenari del proper 23 de desembre. Abans d'entrar als detalls de com anirà aquest procediment de portar el pressupost al proper plenari del 23 de desembre, sí que m'agradaria insistir en el que crec que és el missatge principal o que hauria de ser el missatge principal per tothom, no només per mi com a alcaldessa o per l'actual govern municipal, que és que crec que és important que absolutament tots els que avui estem com a regidors i regidores en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, tant si estem al govern com si estem a l'oposició, tots els regidors i regidores hem estat escollits per la ciutadania per resoldre els problemes de la ciutadania, per atendre els problemes de la ciutadania i per posar la ciutat per davant de qualsevol interès personal o partidista. Que estem aquí, efectivament, que és el que demana la ciutadania. Un dels canvis que s'estan demanant en les formes de fer polítiques és que la ciutadania està molt cansada de les picabaralles entre partits, de les mitges veritats, de les escenificacions i de les gesticulacions de les que tant es parla darrerament, que efectivament la ciutadania està molt farta i que aquesta ciutat té moltes urgències i moltes oportunitats i que no es pot aturar, que Barcelona no es pot permetre el luxe d'aturar-se. I per no aturar-se aquesta ciutat, evidentment, com qualsevol gran administració, necessita un pressupost. I per això estem aquí. I tots tenim la responsabilitat de fer els màxims esforços perquè Barcelona pugui tenir, per suposat, no qualsevol pressupost, sinó el millor dels pressupostos possibles, però és una responsabilitat compartida el fet de prioritzar realment la ciutat, de posar la ciutat i els seus veïns i veïnes per davant de qualsevol interès particular o de partit.